El MidCat és un gasoducte que té per objectiu interconnectar l'estat espanyol i francès per incrementar la capacitat d'importació de gas de la Unió Europea. A Europa la majoria del gas ve de Rússia. Quan va començar el conflicte a Ucraïna van veure que podia perillar aquesta aportació de gas i el que van fer és, ara estan intentant posar diners aquí per crear un gasoducte que vingui del Marroc, en aquest cas ja hi ha un gasoducte que ve d'Algèria i també a través de vaixells metaners a Barcelona que porten aquest gas metà. El MidCat té un pressupost de 3.068 milions d'euros, un 50% del qual podria provenir de fons públics, ja siguin de la Unió Europea o de l'estat espanyol. És un gasoducte de 311 quilòmetres de longitud, d'entre Martorell i Barberàs, a l'estat francès. Ja està construït el tram de Martorell fins a Hostalric, uns 80 quilòmetres construïts, i la plataforma ens hem començat a mobilitzar abans que entri en tramitació tot el tram que queda per construir. El que passa és que hi ha molt poca densitat aquí de cases, aquí hi ha una casa cada quilòmetre. O sigui, clar, ells ja ho saben des de l'administració, per què no passen paral·lel a l'autopista o per què no passen per zones més poblades? Perquè per aquí és molt més fàcil. Orogràficament és molt més complicat, però des del punt de vista d'expropiacions és molt més barat. I des del punt de vista d'oposició real al projecte, aquí trobaran poca. La feina actual és, per una banda, fer difusió a nivell de la ciutadania de què consistirà aquest gasoducte. En part tenim sort, o no, per desgràcia, que ja tenim una part construïda i sabem els efectes negatius. I per altra el que estem fent és també anar a les institucions, presentant mocions en els plens perquè es posin en contra d'aquest projecte. Girona ja ens va aprovar per ple que s'oposaven, Banyoles, Figueres. A més, també ens oposem a aquest oligopoli energètic d'aquest estat espanyol i també europeu, que és qui acaba sempre dictant quins projectes tiren endavant. Estem en xarxa també amb altres entitats en contra de gasoductes a nivell europeu, com per exemple el TAP a Itàlia i també la continuació del MidCat a Catalunya Nord i França per poder treballar en xarxa i poder combatre el projecte no només a nivell local, sinó a nivell europeu. Des de la plataforma ens oposem a aquest model d'infraestructures. Volem un model basat en les energies renovables, en la generació i la producció distribuïda i centrat en les persones i l'energia com un dret. La idea, per una banda, com el nom diu, de Responem al MidCat, no és només aturar-lo, sinó que hi hagi un canvi de paradigma energètic. El que s'ha de fer és aquest projecte no fer-ho. O sigui, nosaltres simplement, la posició nostra és que no es faci, ni amb mesures ambientals, simplement que no es faci.